En aquest exercici ens demanen què és aquesta figura. Per fer-ho, veurem el següent. Preguntem-nos què és 5 al quadrat, que no és res més que 25. I també ens preguntarem quant és 2 al quadrat, que no és res més que 4. Si sumem les dues coses que dona 29, veiem que 5 al quadrat més 2 al quadrat fan 29. En canvi, si el que ens preguntem és 5 més 2 tot plegat elevat al quadrat, com que 5 més 2 és 7, el quadrat no és res més que 49. O sigui que observem que 5 al quadrat més 2 al quadrat no és el mateix que 5 més 2 tot plegat elevat al quadrat. Si restem els dos números 49 menys 29, observem que fa 20. Anem a veure què significa això geomètricament. Ara mirarem què és aquest 5 al quadrat, que no és res més que l'àrea d'un quadrat que mesura 5 de costat. Aquest 2 al quadrat no és res més que l'àrea d'un altre quadrat que mesura 2 de costat. I, evidentment, el 5 al quadrat més 2 al quadrat és la suma d'aquestes dues àrees. En canvi, si fem 5 més 2 al quadrat, que és 7 al quadrat, no és res més que l'àrea d'un rectangle que mesura 7 de costat. La qual cosa vol dir que l'àrea total d'aquest rectangle és 49 i la suma d'aquests dos és 29, per la qual cosa aquests dos costats d'aquí són aquest 20, que és la diferència, que no és res més que l'àrea d'aquests dos rectangles. Anem a veure això numèricament. Si fem 5 més 2 al quadrat, que no és res més que això mesura 5, això mesura 2, 5 i 2, fixem-nos que això és el mateix que 5 més 2 per 5 més 2, que si fem servir la propietat distributiva, o sigui, multipliquem aquest 5 per això i aquest 2 per tot això, i ara fem de nou la propietat distributiva multiplicant aquest 5 per 5, el 5 per 2, el 2 per 5 i el 2 per 2, observem que no és res més que 5 al quadrat, que és 25, 2 al quadrat, que és 4, i dues vegades 5 per 2, que no és res més que el 5 per 2 l'àrea de cada un d'aquests rectangles. O sigui, que si ens hi fixem, aquest 25 no és res més que l'àrea aquesta, aquest 4 no és res més que l'àrea aquesta, i aquest 10 no és res més que l'àrea aquesta, i com que n'hi ha 2, és 2 per 10. Si ho fem això en general, el total, perdó, dona 49, que és el número aquest d'aquí. Si en lloc de posar-hi números hi posem A més B, tenim el desenvolupament del binomi. I el que ens fa és la famosa fórmula que ens diu que A més B tot plegat al quadrat és igual a quadrat del primer més doble del primer per al segon més quadrat del segon. Que això no és res més que l'àrea del quadrat gran comparada amb l'àrea dels dos quadrats petits.